posem-nos còmodes, que arriba el moment de gaudir del plaer culpable de la tafaneria immobiliària. En Jordi Ramoneda ens infiltra a les cases de rics i famosos a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa de Marie Kondo. Ostres, tu! Aquesta vull saber com la té. Aviam. Estic molt enganxat a aquesta cançó, que ho sapigueu. D'on ha sortit aquesta música tan xula? Del YouTube. És una paròdia dels guiris americans que van a Japó i m'ha agradat molt. Tot el dia cantant-la ahir. És un senyor que canta en anglès fent veure que canta en japonès. És meravellós. Doncs està molt... En fi, escolteu-me, Marie Kondo, creieu que predica amb l'exemple o no? Sí. Hauria, no? Sí, m'encantaria. Bé, sapigueu que he descobert el seu truc, He descobert, després us ho explico. M'imagino, casa seva és una casa on no hi ha pràcticament res, hi ha una samarreta en un calaix. Exacte. Ja està. A veure, Marie Kondo, autora de llibres com La màgia de l'ordre i organitzadora personal, per qui no la conegui encara, que vindria a ser el remake del que sempre s'ha conegut com Endreça la teva habitació diu guarro, bàsicament. Aquesta senyora fins fa poc vivia a Tòquio, d'on és originària, en un piset d'aquests petitons, però d'ençà que va fer el boom, ara farà uns anyets, viu a Los Angeles, perquè més està fent sèries de televisió, no sé si l'heu vist. Ella no viu a una casa molt gran ni a un barri d'aquests superestrelles com hem conegut, De fet, sincerament, té una caseta molt normal, però amb detalls que m'han agradat molt. Molt zen ha de ser això, que no? bona. Sí, senyor. S'ha fet un jardí estil japonès. Molt bé. Molt bonic. Sí. Tenim penjat una fotografia al nostre Twitter i la veritat és que ha aprofitat molt bé l'espai. En aquest jardí, que et transporta al Japó, interior de la casa, 2 habitacions i un lavabo que, malgrat ser japonesa, no puc confirmar la marca, Quim. No sabem si és Toto o no té Toto. No. No sabem si té Toto. Marie Kondo no té Toto de moment. No ho sabem. A veure, hi ha un alt percentatge de possibilitats, però no ho sé, no ho sé. Recordeu que Toto és la marca del lavabo japonès, Sí. la tassa aquella que té el xorret, que té botons, que té aire condicionat, que té de tot, que no li falta de res. Ara estan treballant en un model perquè hi hagi un massatgista, fins i tot. Tot el terra de parquet i molt poca decoració. Fins aquí predica amb l'exemple, Molt bé. No té quadres a casa, per exemple, parets molt llises, amb armaris d'aquests típics japonesos, de porta corredera, com el que hi dormia el Doraemon, sabeu? Sí, i tant. Sí. Que això tampoc n'hem parlat mai, que el Doraemon dormís a dins d'un armari, mira però que, bueno. home, d'espai a l'habitació n'hi havia, no? Ni que sigui per posar una petita màrfaga i que s'estirés allà. Sí, noi, això no hem l'armari. acabat de... A l'armari. Sí, també hi ha la història dels llibres. Ella predica que només hem de tenir 30 llibres com a màxim. Sí. Ui, I malament. ella els té guardats dins d'un armari amb el llom de llibre a la paret. O sigui que... Què dius? Amb les fulles mirant cap enfora? Sí, senyor. Tu saps quina feinada és en trobar-ne un? Home, clar. Clar, els estan atraient tots. Sí, però clar, així es veu que tu mantens un ordre visual. No et molesta el color diferent de cada llom de cada llibre. Ja Ui, t'entenc. aquesta dona té una mica de toc. Home, és bastant... Jo crec que el fonament de Marie Kondo és el toc. Sí, senyor. El toc a la casa, Un detall important. Marie Kondo no té despacho. Ah, no? No, bàsicament perquè el seu despacho és la casa de la gent desendreçada. Ah, molt bé, esclar. Però sí que s'ha posat una taula en un raconet del menjador i ella va amb el seu ordinador, va escrivint els seus llibres i doncs fent les seves coses de feina. Molt bé, Marie Kondo. Cosa molt important de la casa, té en el rebedor i té un espai dedicat perquè ella té una creença i ha de resar molt. Resa, o sigui, cada dia resa moltes vegades, però no ho fa ben bé a cap déu. Es veu que cada cop que entra a casa s'agenolla i fa una pregària a la casa. Ah, que és mira. Sí, molt bonic. Que sí, gràcies per deixar-me viure dins teu, que molt mac, que tot molt maco, que l'energia de la casa. Que jo també us haig de dir una cosa, ha de fer molta ràbia quan te n'adones que entres a casa amb la compra i t'has deixat el pa. Per exemple, Saps? Perquè torna a sortir, torna a resar... torna a fer l'oració, renega de tot, després demana perdó, confessa, tot el patracol. És que aquí més que li falten hores a aquesta senyora, Trobo que sí. Tant resar. Oh, i tant. Bé, ja que, per acabar, el seu truc per l'ordre l'he descobert i no està ni en els seus llibres, ni en plegar la roba, ni en res. Marie Kondo té la casa tan ordenada perquè es trasllada molt. Clar. O sigui, que no s'ha arribat no ha arribat al camió de les mudances. De fet, ha reconegut que no ha viscut mai més d'1 any i mig a la mateixa casa. Coi. Per això té tant d'ordre, i acabem amb aquest consell, que és que quan se't desordena la casa, canvia de casa. I punto, i ja està, i en tens un altre per desendreçar. Es la cosa más bonita que me ha pasado en mi vida. A aquesta senyora li ha agradat moltíssim que avui a Ramoneda d'Estar per Casa haguem passat per l'habitatge, o un dels habitatges, de Marie Kondo. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.